Paranormal Activity, que fou el debut d'Oren Peli com a director, i publicada el 2007, va ser produïda només amb un pressupost de $15,000. Sorprenentment, la pel·lícula va arribar a recaptar més de 190 milions de dòlars a tot el món. The Letter és un documental dirigit per Christopher King i Maya Lecoq. És un retrat al ritme pausat i proper propi de l'Àfrica. El jove Kariza viatja als seus orígens quan s'assabenta, a través de Facebook, que la seva àvia està en perill. Per mitjà de converses amb els seus familiars, descobrim que el seu oncle, fruit de la superstició i interessos econòmics, ha acusat a l'àvia de bruixeria. Una message on Facebook group. Cousins wangu wakaanza kusema oh, na mzee katika familia yanaua watoto wenzake. A Kenya, centenars d'ancians són acusats de bruixeria per tal de robar-los les terres. És una realitat que està produïda pel consumisme i la mala interpretació del cristianisme. Un retrat valent que posa en evidència com els valors de les comunitats rurals han estat trastornats pel colonialisme i la religió. Wajua sasa tukua tumesema, tuwaite wale wao waje tukae tuzungumze. Lakini hawataki, wanataka huyo muombezi tu aje amwaibu. That's what they wanted. The Letter és una història d'amor intergeneracional, en què el caràcter d'en Kariza demostra com la resistència a l'avarícia és possible i on el cos fràgil de l'àvia amaga un poder femení indestructible. Hapa kwetu sasa, chamba, jo ambao watoto wanaipenda sana. La pel·lícula planteja com caòtica la mescla entre les tradicions i les noves influències dels valors religiosos occidentals. Oño, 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 oño. La psiquiatra. Es basa en la ferma relació intergeneracional de les famílies africanes per trobar una solució. La veu de Maya Lekov, codirectora del film, acompanya el relat permetent percebre en els paisatges i les mirades la tensió i el desconcert de la situació.